Ei, benvinguts, benvingudes de nou a la Bullanga. Estava mirant ara fa un moment un vídeo del capítol anterior i anem tots tan abrigadets. I ara ens trobem amb aquesta calor infernal. No sé com ho esteu vivint, jo ho estic vivint molt malament. Marcel, Què tal, Font? està mirant el TikTok? No, ara estava mirant quan feia que no vam gravar, i fa un mes. Fa bastant. I és el que tu dius, o sigui, aquesta calor infernal a maig, ja, o sigui, què està passant? Fa més d'un mes, no, de fet? Jo crec que fa molt Pot que no ser. el rodem, jo crec que fa més de lo normal. No tant. Sembla molt lluny, però han passat moltes coses. No, perquè anàvem a rodar la setmana passada, però van haver-hi uns temes i... Complicacions logístiques, però fa molta calor. Jo només per venir aquí ja quasi em moro de la calor que fot. De fet està morint gent a França i al Regne Unit, malauradament. No, i aquestes coses, en fi, és el que hi ha. Però vaja, ja han passat, com sempre, moltes coses. Començant per la més important de totes, que és que ha acabat la temporada de futbol. El Barça masculí ha guanyat la Lliga, el Barça femení ha guanyat la Champions per, què és? Quarta vegada consecutiva. No, consecutiva no, perquè l'any passat van perdre. Quarta vegada els últims 6 anys. Sí, l'any passat van arribar a la final però van perdre. Però bueno, l'Espanyol no ha baixat de segona, s'han salvat, el Girona no, el Girona ha caigut. L'Europa crec que ha pujat també. L'Europa està a punt de pujar a segona divisió. Sí, està en play-off. Des d'aquí a la Vila, molta força, no? Bueno, sí. Home, ja que estem aquí, ens estan apuntant amb metralletes. Som de l'Europa, no som del Sant Andreu, som de l'Europa. Sí. Bueno, sí. serem aquí. Qui no li va també és el Real Madrid, que te porta el seu segon nadaplete, no? Consecutiu, i el senyor Florentino Pérez va fer va ser increïble. Una roda de premsa espectacular. Jo me la veig sencera perquè em va fer molta gràcia. Va ser com un Torrente de 80 anys sortint davant de tot Espanya a parlar, com de... niña, que son todos muy feos, habla tú. Sí, bàsicament perquè va sortir a parlar a la premsa... Pues per dir que de les últimes 15 temporades hi ha 7 lligues que no ha guanyat, que però no és per falta de joc, és perquè li han robat les 7 consecutives. O sigui, bàsicament per plorar i per dir que... Es que el Madrid es muy grande y todos van contra el Madrid. És que no vaig entendre la finalitat de la roda de premsa i... Bueno. Para respetar a mi padre me voy a dar de baja del ABC. Me voy a dar de baja del ABC. Va bé, el cabró. Es va encarar amb un periodista de l'ABC allà escridassant una cosa. Recomano veure la sencera, és 1 hora i pico, però val la pena. I va dir, i hi ha un moment que està dient con acento, ese periodista, con acento de Colòmbia, con acento de... Sí, que és el que es presenta, l'altre. I sembla que vagi a dir una barbaritat tipus sudaca o alguna cosa així. I al final diu latinoamericano. Sí, però està com 10 segons que el seu cervell està amb el mico, així. És que és típica, bueno, senyor que està madrilenya, Sí, totalment. Només li faltava ja el bocata de calamares, la cerveseta, Però és que és igual que l'Ayuso allà, és que no sé si heu vist algun vídeo dels debats allà a l'Assemblea de Madrid, però l'Ayuso parla, tio. No, però l'Ayuso porta pinganillo. El Florentino s'escriu els discursos, potser ell mateix. No, realment. Però vaja, en fi, que veurem com va. Després de la selecció espanyola pel Mundial, que comença dins de poc, no han convocat a ni un del Madrid. Bueno, bàsicament... Tots són de fora. De l'Espanyol han convocat algú o no? No, nosaltres ens serà més amb la selecció catalana, no com els del Barça, que us veneu per 4 duros. L'afició de l'Espanyol es mor. Porteu com a no sé quants jugadors a la selecció espanyola i després aneu molt de catalanitat i coses així. I bueno, amb els fets es demostren. No? Estava ofegant amb el vídeo. Que voleu donar un mundial als espanyols. Bueno, el Marcel porta un minut plorant, podem avançar. Sí, podem continuar. A part d'això, doncs, en fi, la guerra d'Iran continua. Hi ha una calma tensa de tant en quan van bombardejant, hi ha molts rumors d'acord. És tot un desastre, vull dir, això ja ho havíem dit des del principi, realment no hi ha molta cosa a afegir. O sigui, el conflicte segueix latent, Segueix latent, ahir mateix han bombardejat, el Trump ha amenaçat amb bombardejar Oman, no sé d'on cony ha sortit, o sigui, ja veuràs tu què cony han fet els d'Oman perquè els bombardegi Donald Trump, però bueno, vull dir, no sé, això, doncs sí, hi ha rumors. Però clar, ara com sembla que quan surten a parlar als Estats Units diuen, s'avangloritzen de que la victòria d'aquest possible futur acord és que es reobri l'estret d'Hormuz, quan els principals culpables de que es tanqués d'entrada, de que Iran ho tanqués, són ells mateixos que van decidir iniciar aquest conflicte de la mà d'Israel, com no. Llavors, clar, què ha portat aquest conflicte? O sigui, aquesta guerra completament innecessària, què ha canviat dins del panorama internacional? Res. No, simplement ha canviat per a pitjor, perquè ara l'Iran controla els estrets d'Hormuz, cosa que no feia abans. Però més enllà d'això, sembla que per als Estats Units l'única cosa que li ha servit és per com fer escombreta i amagar sota el sofà totes les coses que estaven sortint de l'Epstein i tots els casos que està relacionat amb Donald Trump. No? Perquè més enllà d'això, a nivell estratègic geogràfic,
l'únic que hi ha hagut a nivell internacional són pèrdues econòmiques perquè passava per tota l'energia que passa per allà. Els preus dels combustibles, és a dir, és un desastre. També està la qüestió de Cuba, també estan amenaçant constantment a veure si intervenen. Vull dir, les coses sembla que estan més calmades, però... Estan latents. I el d'Israel segueix igual, no? Va haver-hi una segona flotilla... Segueix una neteja ètnica al Líban, segueix la neteja ètnica a Palestina i ha sortit el vídeo aquest del ministre de Seguretat Nacional. Aquest és el ministre de Seguretat Nacional del govern d'Israel, Itamar Ben-Gvir, que és un puto nazi. És un perill. Aquest home és un perill. I surt allà, en fi, si no heu vist el vídeo, busqueu-lo per YouTube, està allà, i surt com tracta els activistes de l'última flotilla d'una manera realment inhumana i denigrant. No en secret darrere d'una paret. Obertament, si ho va penjar ell el vídeo a Twitter. Bàsicament el vídeo es veu com els activistes com amanillats, com es diu amanillats? Sí, amanillats. De cara amb el cap al terra, no? I anar posant... Insultant-los. Sí, amb banderes d'Israel i posant-los l'himne i això és el que es trobeu a Israel, no sé què... Bueno, no sé, és un tio molt fastigós, la veritat. Però això ho està dient molta gent. Penseu, si això ho fan a ciutadans estrangers gravant-ho en càmera, imagineu què fan els palestins a les presons que no es graven. El que porten patint els palestins durant 80 anys. Imaginem-nos com és la cosa. I a mi una de les coses que no es comenta gaire és que es diu, el dret internacional és que els han segrestat en aigües internacionals, no sé què, com, òbviament això, o sigui, hi ha d'entrada la justificació de que estan fent una cosa il·legal, que estan detenint a gent en aigües internacionals que no formen part del seu territori. Però no només això, és que anava a dir això, els van detenir aquests últims, que van humiliar després en els vídeos amb el ministre, a 10 quilòmetres de la costa de Grècia, que si tu mires un mapa del mar Mediterrani està com a 1.000 quilòmetres de les costes de Gaza i Palestina i Israel, vull dir, com no hi ha cap mena de justificació a nivell d'amenaça. Vull dir, ja d'entrada una flotilla no és una amenaça per la teva seguretat nacional, però és que si m'apures dient que estan dient que no entrin en territori de Gaza o d'Israel i ho fan, no ho justificaria, però diria, estan complint amb el que han promès, no? Que si entren els segrestaran. Però és que hi ha aigües pràcticament gregues a 1.000 quilòmetres o en aigües de Xipre, que també està com a 500 Unió quilòmetres. Que és que no té cap mena de sentit. I la Unió Europea, calladeta. És que s'han normalitzat moltes coses que abans no eren com gens normal. Aquest és el problema jo crec que d'aquesta època, d'aquesta 5 anys enrere, que s'han normalitzat moltíssimes coses que abans eren una aberració. Totalment. Sí. En fi, que les coses segueixen fatal, però avui volíem focalitzar sobretot el programa en una qüestió de política domèstica, però abans, tranquil. Rovira, super smooth. Disculpa'm. Volíem centrar el gros del debat en la qüestió de la situació política a Catalunya i una mica de retoc també a Espanya, però principalment a Catalunya, però abans, jo, com sempre, tinc unes preguntes de trivial històric català, que podem fer un parell de preguntes ara, podem després fer un altre parell després del debat, si us sembla. I tinc algunes propostes, no sé... Comença a ser mític. Podem parlar de... Comença per on vulguis, Font. Comença per on vulguis. Valentí Almirall el teniu molt fresc, la vostra memòria? Sabem què és Valentí Almirall? Sé el nom, o sigui, em sona moltíssim el nom, però no et sabria ubicar gaire. És una pregunta sobre Valentí Almirall, considerat el pare... Valentín San Juan. Valentí Almirall, considerat el pare del catalanisme polític. Sí, i tant. Va escriure un llibre molt xulo que es diu Lo catalanisme, que recomano que us llegiu. Doncs la pregunta és la següent. Com es deia l'organització, l'entitat, que va crear Valentí Almirall el 1882, amb el, crec que era el segon congrés catalanista, o el primer? Bueno, les opcions són 1. Unió Catalanista, 2. Centre Català, 3. Junts pel Sí per Puigdemont per Catalunya Demòcrata Convergint Units. Pots repetir la tercera? Junts pel Sí per Puigdemont per Catalunya Demòcrata Convergint Units. Crec que és aquesta. Crec que és aquesta. Sí. No, però aviam, ara fora conyes, la 1 i la 2 pots repetir els noms? Unió Catalanista o Centre Català. Jo opto per Unió Catalanista, em sembla més èpica, no? Jo també, i en cas que sigui la segona, shame on you, Valentí Almirall, per posar-li un nom tan mediocre. Doncs és la segona, Centre Català. Hòstia, la Unió Catalanista es va crear més endavant, fruit de l'escissió més conservadora del Centre Català, que va crear la Lliga de Catalunya i després va crear la Unió Catalanista, i el Centre Català va anar desapareixent. Té nom de centre Almirall comercial. provenia del republicanisme federal, no? I era més progressista en aquest sentit, aquest catalanisme que ell defensava. Sempre la caguem, eh? El Font sempre guanya, és increïble. Sí. Bueno. La següent pregunta podem preguntar quin és
Ostres, que tinc aquí les opcions però no me'n recordo quina és la correcta. Estic pensant. Vale, sí. Quin és el segle, en què per primera vegada registra presència jueva a Catalunya? Sí? Vale. Segles segon, tercer després de Crist, és a dir, bastant encara època romana encara. Sí. Segle vuitè després de Crist, ja amb els visigots i els musulmans, o segle XII després de Crist, ja amb la corona d'Aragó, tot això. Quan va néixer la Rahola? No ho sé, la veritat. Opció 4, quan va néixer la Rahola. Home, tenint en compte que els jueus van ser expulsats a 1492 amb els reis catòlics, doncs em refereixo a abans d'aquesta expulsió. Jo et diria segle VIII. Segle VIII? Em pots deixar millor segles? No. Has dit segle II, 3? Opció A. Segle II, 3, segle VIII o segle XII. Després de Crist, 12. Segle VIII. Segle VIII, els dos? Sí. Pues no, segle segon, tercer. Hòstia. És molt d'hora, a mi em va sorprendre quan vaig saber, perquè és molt d'hora realment, però sí, ja des d'època romana, ja primer registre, no vol dir que hi hagués una comunitat establerta, no és el mateix, ojo. De fet és probable que el segle VIII és quan ja trobem una comunitat establerta jueva catalana. Però quan primera presència de jueus vivint a, crec que era Girona, que hi ha un call jueu, hi ha un museu molt xulo, jo vaig estar l'últim cop que vaig anar a Girona, és bastant recomanable, doncs és allà al segle segon, tercer. Molt bé, doncs... Bueno, doncs hem fallat, no? Bueno, com sempre cagant-la en aquesta vida, cap novetat. Bueno, escolta, sempre dels errors s'aprèn també. I tant. Doncs després faré un parell més, si voleu, però... Després de la humillada seguim, Tenim el... Tenim dues opcions més, aviam, a veure si aquí només es pot anar cap amunt. Al final del programa ho sabrem. Tenim el debat. Sembla ser que quan el govern de la Generalitat del PSC no ha estat gaire ocupat infiltrant policies a instituts o assemblees de professors, de tant en quant també van aprovant pressupostos i sembla que els han aprovat. Van aprovar primer uns al febrer, que els van haver de retirar per falta d'acord, i ara de sobte han aprovat uns de nous. Què ha canviat en tot aquest temps? Doncs que Esquerra Republicana ha passat de dir que no a dir que sí. Ara bé... Això i la calor. Això i la calor també ha canviat. Però aquí, clar, aquí volem fer una mica una explicació breu de la situació prèvia, de que Salvador Illa va ser investit president de la Generalitat ja fa 2 anys. Poca broma, ja 2 anys de president, ja ha passat l'equador de la legislatura. I Collboni 3. Sí, l'any que ve ja... I Collboni 3, sí. Heu vist, no?, la foto del Collboni ja 3 anys... He vist la foto de Salvador. 3 anys millorant Barcelona i Sorell com si fos aquí... No, el tuit té 10 likes i 300 comentaris. 340 comentaris, ho he vist. Una barbaritat. Un tuit del PSC Barcelona dient 3 anys millorant Barcelona. Per... La cara del Collboni, primer pla, no hi ha res més. O sigui, zero protagonisme a la ciutat. Ni la ciutat de fons, eh? I miro, jo he mirat, dic... però la ciutat de fons no, la ciutat, el plano és ell enfocat i la resta desenfocat. I 3 persones darrere desenfocades. I precisament no són 300 comentaris positius. Vull dir que... No. Jo he vist la foto de Salvador Illa amb Bad Bunny, això sí que ho he vist. Però... No en parlem. Que sí que vull parlar. Jo vull dir una cosa. Com pot ser que el president de Catalunya... O sigui, l'altre dia el Rovira i jo vam anar a la Gossa Sorda, que van cantar Cunit. Perdó, ara retornem al debat. Quin pedazo de concert. Sí, un concert molt bo. La veritat, jo no els havia escoltat mai, coneixia 3 cançons i ara m'avergonyeixo de dir-ho, perquè va ser molt xulo. 20.000 persones cantant en català a Cunit. Salvador Illa va dir alguna cosa? No. Fot 2 concerts al Bad Bunny a Montjuïc i el tio ja va buscar com un desesperat la foto a sobre a la Sagrada Família, no? Analitzes la foto i ell somrient i el Bad Bunny fa la cara de... Superabrigat? Què fa? I qui ets? No, està com tapat perquè no el reconeguin. Però amb cara de qui és aquest senyor? No és talla de president fer això. No. O sigui, no fer referència a un concert que agrupa 20.000 persones als Països Catalans i en canvi el Bad Bunny perdre el cul per treure's un selfie com Ojo, perquè el Cuní dolent, bueno, a tu no t'agradarà això justament, però el Cuní dolent al concert va cridar visca el Barça i visca Catalunya, m'han dit. Sí, i el vídeo inicial de la introducció ho feia en català, bueno, això va estar bé, no serem tan haters. Bueno, i el Marc Giró com a protagonista. Última cosa del concert de la Gossa Sorda, jo volia recomanar el bar Armengol de Cubelles, del municipi de Cubelles. Perquè... No, super random. Ara acabem. Jo recordo el bar Manolo. Vam pillar uns entrepans abans d'anar cap al concert per 5 euros. És l'entrepà més gros que he vist a la meva vida. Font, no t'exagero. O sigui, un entrepà de... Sí, una barbaritat. Bueno, una barbaritat. Jo per agafar-lo, o sigui, clar, no
Les meves mans no abarcaven tota la barra de pa, se'm va caure mitja botifarra al terra i plom. Sí, però molt recomanable. Cubelles, Bar Armengol. Bar Armengol. Molt bé. Patrocina Deixant aquest de banda la gossa sorda i el nostre cantant puertorriqueny preferit, continuem amb l'actualitat política. No? Llavors Salvador Illa va ser investit amb un acord per una banda amb els comuns i per altra banda amb Esquerra Republicana de Catalunya, que implicava, entre altres coses, ja abans s'havia investit el Sánchez, no? Amb la qüestió del traspàs de Rodalies, que ha sigut una mica un traspàs de nyigui-nyogui, i després altres qüestions amb el cas de l'Illa, que eren un finançament singular, que a aquestes alçades ja no sé ni què coi vol dir, però que està pendent d'aprovar això al Congrés i que... Concert econòmic, no?, per Catalunya? Segons, al principi sí, després sembla que no, en fi. I l'altra qüestió que era clau per l'aprovació del pressupost, que era la cessió de la recaptació de l'IRPF a l'Agència Tributària Catalana, és a dir, a la Generalitat de Catalunya. I el Junqueras va sortir a 40.000 entrevistes a 40.000 mitjans a dir per activa i per passiva que si no s'aprovava aquest traspàs, que estava a l'acord que va aprovar el PSC i que també va aprovar per cert el PSOE en el seu comitè federal, doncs no hi hauria pressupostos. El PSC, no sé per què, va suar d'això, es va presentar igualment, Esquerra es va mantenir en el seu no, es va haver de retirar, han continuat negociant i al final han arribat a un acord per aprovar el pressupost que no inclou la cessió de l'IRPF, que tant la ministra d'Hisenda anterior, que era María Jesús Montero, que suposo que no volia fer sessions als catalufos perquè no volia fer mal a les seves aspiracions presidencials a Andalusia. Que llavors com han acabat? Spoiler, li ha anat malament igualment, òbviament. Però el nou ministre d'Hisenda, que és un paio que és valencià, que es diu Arcadi Espanya, segueix dient que no. O sigui, segueix dient que no vol fer la cessió de l'IRPF i tot i així han arribat a un acord i per justificar-ho s'han tret de la butxaca del Doraemon una cosa raríssima del tripartit del 2006, un acord del tripartit que mai s'ha executat, que és la línia orbital, que això em sembla un satèl·lit, no? Que orbita no sé on, sobre la seva caradura, suposo que orbita l'àrea metropolitana, sí. Un ferroviari, un eix ferroviari que connecti Mataró amb Sabadell, Terrassa, sí, sense passar per Barcelona, i Vilanova i la Geltrú. Sense passar per Barcelona, i que estarà complert pel 2041, 2041. Nois, tindrem 41 anys. Crec que estarem al 2041 i encara estaran el Puigdemont, el Junqueras i l'Illa, i estaran els mateixos polítics de sempre, segurament. O sigui, aquestes alçades em sorprendria. I s'han tret això de la màniga per justificar-ho d'alguna forma. I llavors, 2041, tindrem pressupostos aprovats al juliol, que ja em diràs tu que sabés tenir pressupostos. Bueno, fa 3 anys que no hi ha pressupostos a Catalunya, però aprovar els pressupostos al juliol, quan s'haurien d'aprovar al gener, vull dir que és una cosa també, en fi. Però bueno, llavors estem així. Jo dues coses, o sigui, els catalans no fa tant demanàvem un referèndum d'autodeterminació. Esquerra Republicana, que hauria de ser el partit que lideri el moviment independentista, ha renunciat, s'ha instal·lat a gestionar el dia a dia, però és que a sobre tancar uns pressupostos per a Salvador Illa, una persona que infiltra persones a reunions de sindicats i de l'educació per fer-ne vagues i manifestacions. I la reacció del govern després de que La reacció després del govern. I tu proves uns pressupostos a canvi d'un tren orbital quan els trens que tenim ara no funcionen, que ja ho hem parlat molts cops en el programa, que el corredor mediterrani encara no sé ni com ha quedat. Ni està ni se l'espera. I dius un tren orbital. No ho sé, és que a mi jo em vaig quedar pasmat i tot amb el suport de les joventuts d'Esquerra Republicana, la GERC, que m'hauran d'explicar molt bé l'estratègia que duen a terme, perquè els veus per xarxes, diuen puta Espanya, puta PSC, fan grafitis, però després al Parlament de Catalunya es caguen per 4 cadiretes. Sí, crític, per assegurar-se les cadiretes a les diputacions, als municipis i al Parlament. És una vergonya, és una vergonya. És un sí crític, bro. No, és una vergonya. Però, per cert... Però aviam, ens sorprèn, de veritat. O sigui, jo estic enfadat com tu, però és que ja ric perquè... És que és la mateixa mandanga de sempre, Marcel. Marc Besas, és una vergonya. Marc Besas és la diputada del Parlament de Catalunya de la GERC, el vot de la qual, clar, és que hem de pensar que Salvador Illa va ser investit amb 68 escons justos, que són la majoria absoluta justa, és a dir, el vot de les joventuts d'Esquerra no, o sigui, és determinant en aquest cas, o sigui, si votessin que no, els pressupostos no s'aproven. Igual amb la investidura, si haguessin votat que no la investidura, no hagués sortit endavant. Vull dir. Però d'on venim? O sigui, la queixa ve també de... La investidura, a quin pacte es va arribar perquè la GERC donés el seu sí crític en el seu moment ja fa 3 anys? Bueno, és el que anava a dir, una de les altres qüestions que es va pactar amb el PSC en aquell moment
diverses coses. També es va pactar, per exemple, el reconeixement de les seleccions catalanes de futbol. Esperem-les. Esperem-les. Aquest mundial no serà. Però bueno. I també una altra cosa és la creació d'una, crec que era el vocabulari que feien servir era una convenció nacional per resoldre el conflicte polític entre Catalunya i l'estat espanyol. Evidentment aquesta convenció ni està ni se l'espera. A l'armari, com la taula de diàleg. Per això, o sigui, a mi el que em costa més d'entendre de com hem arribat fins aquí, perquè no només hi ha aquests acords, és que també hi ha els acords que també són de fa 3 anys per la investidura de Pedro Sánchez d'Espanya. Sí, els de Puigdemont. Sí. Entre els quals hi havia l'amnistia dels exiliats, de tots els represaliats, entre els quals els exiliats, i a dia d'avui... I l'oficialitat del català al Parlament Europeu. Puigdemont i tota aquesta gent et pot caure millor o pitjor, pots estar més o menys d'acord amb la seva ideologia política, però aquesta gent segueix estant exiliada perquè sap que si entra en territori nacional espanyol aniran a la presó. Sí. Perquè l'estat judicial segueix sent el que és, i bueno, ja en parlarem després d'això, però segueix sent el que és. Llavors, jo el que no entenc de tot això és que tu el tren orbital el treus de l'equació i és una cosa que et pot semblar més o menys correcta, però pots votar a favor perquè et pot semblar millor per al territori i perquè la gent es desplaci millor i per descentralitzar el país. Però a mi el que em costa més entendre per part d'Esquerra Republicana i el jovent republicà, que no em sorprèn tant perquè al final tots volen acabar dins del partit, llavors saps que si vols acabar dins del partit has de dir sí a tot el que digui el partit. O sigui, és que és llei de vida. O sigui, això passa amb quasi totes les joventuts de tots els partits del món. O sigui, és una cosa així. Has de fer cas del que digui el papa i els adults del partit. És així. Ens agradaria més o menys. A mi el que em sorprèn de tot això és que el tren orbital en si mateix és una cosa que no està malament. No està malament. Hi ha coses molt més importants a Catalunya, com tot el sistema de trens que ja tens, millorar-lo, el corredor mediterrani per connectar-lo amb la resta del País Valencià i el sud d'Espanya. Vull dir, tot això és més important i òbviament hauria de ser més prioritat que el tren orbital. A mi el que em sorprèn de tot això és que entre els favors que no s'han complert de la investidura de Sánchez fa 3 anys, entre els acords que no s'han complert de la investidura de Salvador Illa fa ja 2 anys també. A mi el que em sorprèn és que davant de tot això t'estan enganyant, o sigui, t'estan enganyant a la teva cara perquè no et paren de dir sí a acords que després no compleixen. Sí. És que no et paren de dir sí a acords que després no compleixen. I tu davant de tot això, que saps que són 6 a mitges, perquè no te'ls pots creure ja per enlloc, davant de tot això segueixes confiant en ells aquesta roda, en aquesta tendència pactista que no va enlloc i que òbviament ja veurem el 2041, tindrem 41 anys. No sé, ok, però és que més indiferent, o sigui, això és el de menys. Com segueixes pactant amb una persona o amb un grup o amb un país o amb un partit que saps que fins fa 4 dies deies que era impossible pactar, que no era gent de fiar i que tu volies seguir el teu lliure, el teu camí per la teva banda amb la independència. Com segueixes pactant amb aquesta gent que té zero credibilitat? És que té zero credibilitat. És que no li trobo el sentit. O sigui, com Esquerra en una pròxima campanya electoral municipalista, com Esquerra en una pròxima campanya electoral autonòmica pot vendre a la ciutadania i al seu electorat que aquesta línia pactista que estan agafant té lògica o té sentit? I té resultats. Perquè no pots mostrar uns resultats palpables, perquè no s'està arribant a aquests resultats. L'únic que li estan donant és via lliure al PSC perquè ja sigui a Barcelona, ja sigui a Catalunya, ja sigui a Espanya, facin a banda ampla, fins que no s'acabi la legislatura, el que els hi roti, a canvi de 4 molles de merda que no saps ni si compliran. Això és el que em fa ràbia. Sí. No el tren orbital en si mateix. No, és que és la tendència dels últims anys. És que algú m'ho ha de venir a explicar. O sigui, a mi m'agradaria que un dia vingués aquí Junqueras, es deixés de merdes i em digués demostra'm que això té sentit. O sigui que aquests resultats et porten a algun lloc i no és per tu aguantar la cadireta fins que et moris. Perquè és que no té cap tipus de credibilitat ja. O sigui, aquesta gent ha perdut completament la credibilitat. Bueno, jo no ho entenc. Sobre això últim que has dit, no? Jo he escoltat un parell de les entrevistes que ha fet el Junqueras aquests dies, no? Que s'ha justificat una mica i, evidentment, doncs la gent, els entrevistadors li pregunten vostè fa 10 mesos deia que sense IRPF no hi hauria pressupostos, no hi ha IRPF i ara resulta hi ha pressupostos. Que per cert, aquesta és una altra. O sigui, si anaven a cedir igualment, per què allargar tot això no sé quants mesos, ara sí, ara no, no sé què, no hem de es presenten els pressupostos, es retiren, es tornen a negociar, no sé què, o sigui, tota aquesta pèrdua de temps, o sigui, per què fer tot aquest circ? Sí, sí. Pues s'adiu des del principi i ja està, i no ens fos perdre el temps, tio, és que no sé, no entenc aquestes coses. Perdó, però tens un govern català actual
que està amb molta menys credibilitat que fa 6 mesos. Totalment. Perquè fa 6 mesos no havia passat lo de la vaga del professorat, no hi havia hagut les infiltracions policials. El sistema de Rodalies fa 6 mesos sembla mentida, però no estava tan col·lapsat com ara. No hi havia hagut l'accent de Gelida. No estava... Tota la corrupció del PSOE aquesta que ha sortit els últims mesos tampoc havia sortit tota aquesta part. Llavors, policies a les escoles. M'estàs dient que fa 6 mesos deies que no i donaves les excusetes aquestes i ara que en teoria està molt menys justificat pactar amb aquesta gent per al tema del tren orbital de sobte van d'ample. Sí. És que no ho entenc. O sigui, m'estic abrejant, no ho entenc. No, però... I després, o sigui, jo, només per acabar-ho de dir el que deia el Junqueras, no? Quan li preguntaven això, i diu, bueno, però hem pactat donar més recursos a l'agència tributària catalana. És que quan a la tardor es debat al Congrés dels Diputats el model de finançament posarem unes esmenes. Bueno, cony, però la qüestió és... M'agradarà veure si el govern espanyol arriba a la tardor. Exacte. M'agradarà veure. Bueno, aquesta és una altra cosa, però ha sortit el PSOE, ha sortit el ministre d'Hisenda de l'Espanya, que el nom li va, que ni m'he muntat, a dir sí, volem complir amb l'acord que vam signar i aprovar. No, al contrari, el ministre segueix dient que no és factible i que no sé què, no sé quantos. És a dir, és que no ha canviat res. O sigui, no pots fer creure a la gent que ha canviat la situació respecte de fa un mes o 2 mesos quan deies això, perquè és que no ha canviat ni el més mínim. És que ni el més mínim ha canviat. I després hi ha aquesta qüestió que tu dius de que, a més, o sigui, jo crec que mai a la història contemporània de Catalunya la governabilitat a Catalunya ha tingut una dependència tan gran respecte a la política espanyola. Tot el que es pacta aquí, entre el PSC, bueno, els comuns ja, és que els tenim en compte, perquè són la crossa del PSC, o sigui, si compares l'actitud que tenien amb el govern aragonès, tampoc començarem aquí a cantar les vida, obra i miracles del govern aragonès, però eren molt més estrictes quan governava Esquerra que quan governa el PSC, o sigui, això, els diputats dels comuns són una extensió del PSC, però tots els acords que es fan, tots depenen de coses que s'han d'aprovar a Madrid. Totes. Sí. Llavors, això que ja és de complicat de per si, perquè has de convèncer tota una sèrie de partits espanyols i també d'altres nacions sense estat Espanya i tal, que potser tenen interessos diferents dels teus, però és que a més, amb el que està passant ara, la corrupció, s'està estrenyent el cercle, Sánchez no ha aprovat cap pressupost en tot el que porta de la legislatura, l'any que ve hi ha generals, si és que no abans, perquè jo no sé si duraran tant, què passa quan caigui Sánchez i governi la dreta? Quin sentit tindrà el govern de Salvador Illa? Quin sentit tindrà els pactes que puguin fer amb Esquerra Republicana? O sigui, l'actual govern i l'actual Parlament a Catalunya deixarà de tenir sentit perquè no es podrà fer res, perquè tot el que es vol fer depèn del que es vulgui fer a Madrid o fins i tot a Europa. L'oficialitat del català a la Unió Europea depèn del Consell Europeu i fins que Alemanya no deixi de bloquejar. Llavors, és que no pots avançar. Puc afegir una cosa, perquè això ens va perfecte per passar a la segona meitat del debat, que és la ingovernabilitat a Espanya, però abans, més relacionat amb Catalunya, volia afegir una última cosa respecte a això que estaves dient tu ara, que és que, o sigui, a nivell d'anàlisi, a Espanya els últims 3 anys, el govern espanyol dels últims 3 anys és a lo màxim que pot aspirar la Catalunya autonòmica i el catalanisme. És lo màxim. Aquests acords que hem repassat i que no han complert ni una vegada, ni l'altra, des de fa 3 anys, investidura Sánchez, fa 2 anys, investidura d'Illa, investidura de Collboni, és el màxim que podem aspirar a això, Totalment. Quan se'n vagi el Sánchez s'obstreu un García Page o algú similar que serà molt menys favorable a Catalunya. No, però vull dir que amb els governs de Sánchez des de 2018 hi ha hagut les infiltracions a l'esquerra independentista també. Sí, clar. O sigui, la repressió, i el Pegasus i tot. La repressió no s'ha aturat. L'habitatge està com està amb lo suposadament més progressista que pot governar Espanya. O sigui, estem tenint això i és el millor que podem tenir a Espanya. O sigui, i a Europa fins i tot. Si ara repeteixen eleccions a Espanya, que és que s'avancen a eleccions a Espanya, que és el que sembla que anem, Catalunya sembla que l'Illa aguantarà una mica més, gràcies a Esquerra. Felicitats, xavals. Però quan caigui Sánchez... És que a lo màxim que podem aspirar és a lo que tenim ara i em sembla molt fort. O sigui, com Esquerra i Junts i la CUP i tots els partits independentistes poden seguir justificant i seguint la dinàmica dels últims anys, pactista o dialogant, no? Sense tornar al procés, als períodes més trencadors, com pots seguir justificant aquests moviments i aquest pactisme amb Espanya si s'ha demostrat els últims 3 anys que es pot arribar. El límit és aquest, és que Espanya no et pot oferir més. No, el límit és un tren orbital. Però jo encara t'ho porto més enllà. I paraules, parole de IRPF tal, però després
Qui sap si vindrà algun dia. És que és molt fort, que el màxim que et pugui ferir això és això, i el catalanisme no torni a polítiques trencadores o dinàmica trencadora, que et segueixin venent el mateix pactisme que fa 25 anys. Sí, o sigui, jo crec que és evident que Catalunya no trobarà cap altre govern més favorable al catalanisme que aquest, i això diu molt de la puta merda que estem vivint. Exacte, o sigui, no és bo això. Però jo encara t'ho porto més enllà i t'ho porto a l'àmbit europeu, a l'àmbit del món occidental. Tu mires el que fan o feien fins fa recentment partits socialdemòcrates com suposadament el PSOE al poder a Alemanya, al Regne Unit, a Dinamarca, i és que Sánchez al seu costat és que s'ha convertit en el nou sant de l'esquerra europea, però no perquè ell sigui la hòstia en patinet, sinó perquè és que el que hi ha a altres països europeus és una merda tan gran. O sigui, Keir Starmer al Regne Unit és una basòfia tan gran que Sánchez al seu costat és que sembla molt més d'esquerres. Però és que realment és que ho és, perquè és que els compares i ho és, però no per mèrit propi, sinó perquè és que realment ho compares. Per demèrit dels laboristes anglesos. Clar, això diu, o sigui, el que has dit tu parla molt de la situació en què estem a Catalunya i també la que està a Espanya, que és dolentíssima, però és que fins i tot més enllà a la Unió Europea o més enllà al món occidental com a tal, és que és una situació realment desastrosa, no? Vull dir, que Sánchez sigui una icona d'això és un símbol de la decadència total de l'esquerra occidental. Anem al PSOE ara. Jo vull parlar... Sí, parlant del PSOE, vull dir... I l'esquerra espanyola, no? Fa poc va anar a la UCO, que és la unitat de... No sé quin és l'acrònim exacte, però és com la unitat de delictes econòmics, no? Crec, de la Policia Nacional, crec, a registrar la seu del PSOE a Ferraz, a Madrid. Concretament, per petició de l'Audiència Nacional. Sí, exacte. Buscant documentació relacionada amb la campanya electoral del PSC a les eleccions catalanes del 24. Entre d'altres coses. Entre altres coses, però bueno, interessant. Però bueno, hi ha tota la qüestió del Zapatero, no? Tot això. Tu potser, Oriol, estàs més informat del tema Zapatero, no? No, bàsicament, si voleu ho explico jo. Ho expliques tu, no sé, jo heu parlat molt. Ho has dit abans. No, bàsicament, sí, digues. Salta la notícia, no?, que investiguen a Zapatero, expresident o exprimer ministre d'Espanya, per un cas de presumpta corrupció, podríem dir, no?, del fet de que... Després de ser president. Sí, després de ser president. En el fet de que es reclamava el rescat d'una empresa d'avions, no? Com es deia? Aerolínia Plus Ultra. Aerolínia Plus Ultra. Tenia un avió. I ell bàsicament feia com d'administratiu, no? de la gestió i el blanqueig de diners que venien, diuen, de Venezuela per cobrir les despeses d'aquest rescat. I d'això ell i un equipet seu s'enduia una comissió i l'altra part també... Una comissió de l'1%? Sí, que és bàsicament $1 milió. Que l'aerolínia aquesta era una aerolínia fantasma, és a dir, tenia literalment un avió i que no... Sí. Que no era res, era I també les seves filles. Llavors això va quedar enredat així, ell va sortir dient que no hi havia res, després ara parlarem també de les respostes polítiques envers això, per exemple de Gabriel Rufián. Tot això és suposadament, Sí, i ara també salta el tema del cas de Leire Díaz, no? Del fet bàsicament, de què és aquest fet? Què estan investigant? Això és el de presumpte finançament irregular, el de Leire Díaz? Jo crec que presumpte finançament irregular per investigar els casos policials que estaven perseguint el PSOE en casos d'aquests de... Això pel PSOE és molt dur perquè cal recordar que Sánchez arriba al poder el 2018 amb la moció de censura quan es publica la sentència de la Gürtel contra el Partit Popular per finançament irregular del Partit Popular, no? Llavors, clar, si ara de sobte es descobreix que el PSOE també s'ha finançat irregularment... Era l'estandarte de l'anticorrupció. Clar, és que no només és un cas de corrupció, sinó que seria la mateixa corrupció per la qual van fer fora el PP, no? I per això ha sortit el Rufián ha deixat per un moment de ser el millor diputat del PSOE i ha sigut una mica més crític, ara potser una mica, però... Sumar, no? Ara potser és el millor diputat de Sumar en comptes del millor diputat del PSOE. I ha criticat, no? I ha dit perquè clar, és que realment no té sentit mantenir un govern que possiblement podria ser condemnat per mateix que el govern que van fotre fora, no? Clar, sí. Hi ha una incongruència. No, jo preveig un futur molt gris per la legislatura, vull dir, s'estan quedant Pedro Sánchez i Iván Redondo a la Moncloa. És que ja està l'Òscar Puente, el Patxi López, però ostres, veig un futur realment molt negre, perquè és que hi ha molts casos. És veritat, no neguem, que l'estat espanyol i tota la maquinària ha mogut peces per rascar i buscar i rebuscar
en el PSOE, perquè bàsicament no els agraden les polítiques la dona del Sánchez també que estan fent, però bueno, el Pedro Sánchez ho té molt complicat per aguantar la legislatura. Jo també m'agradaria dir que en molts d'aquests casos, no sé, Font, però a mi em dóna la percepció que l'Audiència Nacional, que per mi és un niu de feixistes, no perdona que, per exemple, Rodrigo Zapatero fos un dels actors dialogants amb Carles Puigdemont a l'exili per negociar l'amnistia. Això ell no ho perdonen. Sí, l'Audiència Nacional és literalment un niu de feixistes perquè el dia que es dissol el TOP, que era el Tribunal de Orden Público, que era el tribunal que feia servir el franquisme per jutjar delictes polítics, el dia següent de dissoldre's el TOP es crea l'Audiència Nacional, o sigui, és literalment el TOP, que és el Tribunal franquista. Però a Zapatero li tenen fàstic des del 2004, quan és president. Li diuen Bambi. Bambi. Sí. Perquè s'assembla una mica, no? Té una cara, s'assembla una mica al Bambi. Bueno, perquè pel 11M, no? El 2004, així és quan comença tota la crispació política a Espanya comença realment amb l'11M i Zapatero, la ETA, també el diàleg amb ETA que va tenir, i també la qüestió de Catalunya. I de fet ha actuat com un dels principals suports de Sánchez dins del partit, no? Contra les crítiques, per exemple, d'un Felipe González, doncs Zapatero una mica el contrapès, no? Però a mi això em fa molta gràcia, tio, perquè, o sigui, òbviament, tant pot ser que sigui veritat, mitja veritat, directament mentida, ja ho sabrem. Tot això és presumptament. Olora molt malament, de moment, vale? Això és el que diu tothom, que tothom que s'ha llegit l'auto diu que olora molt malament i realment és que olora molt malament. Sánchez va dir que estava tranquil l'altre dia a Roma, no? Pot dir el que vulgui. Però jo on volia anar, a mi que em fa gràcia de tot això és que ara tens tota l'esquerra mediàtica, que és minoritària a Espanya, perquè el que predomina a Espanya clarament és la dreta i l'extrema dreta mediàtica, vull dir això sense... Però òbviament no es pot negar que el PSOE i ara Podemos amb el Canal Red com també tenen una part del pastís a nivell mediàtic. Però a mi el que em fa gràcia de tot això és que ara tens tota l'esquerra mediàtica dient que Espanya té un problema amb el poder judicial. Vale? Que és un poder judicial dretitzat, que està completament a les mans de Vox i el PP i dels seus interessos, que fan tot el que puguin per acabar amb la legislatura, que es facin eleccions i que guanyi el PP. A mi em fa molta gràcia això, que no nego que sigui veritat. O sigui, òbviament que Espanya té un problema amb el poder judicial, però no té un problema amb el poder judicial ara. No. Té un problema amb el poder judicial des de tota la seva puta història. O sigui, portem dècades així. I sense anar més lluny, si voleu anar a una cosa, per no tirar cap a la transició, que és lo de sempre, és que fa uns anys va haver-hi un judici, que va haver-hi una persecució política a polítics catalans independentistes, va haver-hi les cloaques de l'Estado, que ha sortit a la llum, tot això, i aquesta gent del PSOE va participar del 155. Sí. Va participar del 155. I ara aquests mateixos, que quan els hi anava bé i els hi interessava per interessos partidistes, utilitzaven aquest poder judicial per al seu favor i no es queixaven i els hi semblava bé, perquè els hi anava bé, aquesta mateixa gent ara s'està queixant que estan rebent les conseqüències d'aquest poder judicial neofeixista. Doncs, òbviament que hi ha un problema, però el que no pot ser és que el PSOE, que òbviament segurament hi ha bona gent allà dins, i dins del PSC també, però també hi ha molt mala gent i gent que s'ha aprofitat molt del seu càrrec de poder, el que no pot ser és que aquesta gent, quan els interessa i és contra una minoria nacional, aplaudeixin amb les orelles i quan els hi van contra seva es posin a plorar. Exacte. Perquè a mi això em fa molta ràbia perquè està sent un puto hipòcrita, bàsicament. Sí. Però està sent un puto hipòcrita. El mateix Salvador Illa fa 1 o 2 dies parlava de l'embat judicial contra el Sánchez i els socialistes. I què deia Salvador Illa sobre tot això que has dit ara, quan hi ha secretari d'organització del PSC, que era la mà dreta de Miquel Iceta, fonamentalment? Què deia públicament? Estava amb Xavier García Albiol a les manifestacions de societat civil. És que busqueu les entrevistes i són... Jo me'n recordo una entrevista quan ningú sabia qui era Salvador Illa i jo, que era un friqui de la política, sí que ho sabia, perquè sabia que era... Va entrevistar al Fax, us recordeu del Fax? Sí. A l'una entrevista, no sé si va ser 2018, 2019. Hòstia, mireu aquella entrevista, és que fot vergonya. Fot vergonya. És una cosa... I ara diuen això del Sánchez. En fi. És que em sembla tan hipòcrita que dius, bueno, em faria pena que hi hagi persecució política per la teva ideologia a Espanya o a Catalunya o on sigui del món, és que m'és igual, em faria pena, però és que hi ha un punt que em fa gràcia. Sí. Em fa gràcia, perquè aquesta mateixa gent es va aprofitar d'aquest mateix poder fa uns anys, o potser no es va aprofitar, però
no li importava, Sí. li era incòmode, li anava bé per al seu propi benefici polític. Però I ara que no li va bé, jefe, ara sí que és un problema. Ara sí que ho hem d'intentar reconstruir, ho hem d'intentar canviar. Sí, però els socialistes... Doncs mira, saps què et dic, socialistes? Que ara, malauradament, aneu tard. Perquè segurament acabarà la legislatura abans de que s'acabi aquest any. I en cas de que no, doncs hi haurà eleccions. En un any, però tampoc falta tant. És que us ho heu guanyat a pols perquè no només per al que fa el Poder Judicial, és que suposadament això no va ser un canvi progressista important en aquest govern respecte a lo d'abans. I perdona, però és que moltes coses s'han quedat molt curts. La llei Mordassa on està? La llei Mordassa on està? El nivell de desigualtat social a Espanya i Catalunya on està? Que, òbviament els socialistes no són els únics responsables, vull dir, venim de legislatures anteriors on també es podria haver fet molt més, però si això és el màxim que pot fer el progressisme espanyol i català, anem molt malament. Anem molt malament, perquè és que és el que deia el Rufián l'altre dia, que és que el podem criticar tant com vulgueu. A mi, jo no el suporto, sincerament, vull dir, el que ha dit abans el Font, em sembla un diputat més dels socialistes i com ha parlat a vegades del tema de Zapatero, és que sembla un membre més del govern a vegades, sembla un ministre més, i el ministre de salvaculos. Sí, sembla això, literalment. Sincerament, que quan toca és a l'oposició i quan no toca, doncs mira, sembla un més d'ells. Però li salvo unes declaracions que va fer l'altre dia, que és que si això és el màxim que pot oferir el progressisme català i espanyol, doncs, potser la dreta i l'extrema dreta no necessiten gaire populisme. No necessiten gaire populisme, perquè és que si el país realment no va bé, hi ha moltes coses, és que és cert, no va bé, aquesta gent jo no la votaré mai, però és que té banda ampla per fer tot el populisme i discursos baratos que vulguin. Perquè si realment els partits socialdemòcrates i progressistes no estan fent tot el que podrien fer i no estan millorant realment la vida de la gent, és normal que la gent es cansi, hòstia. És normal. Sí, també. I és que tenen banda ampla per fer tot el populisme i discursos que vulguin i fotre i buscar caps de turc, això que sempre diem, que estan buscant caps de turc als problemes de la gent. Però és que tenen banda ampla, perquè la gent que realment ens hauria d'estar arreglant les vides o millorant les vides, que és els partits socialdemòcrates, no ho estan fent. Inclús està baixant les condicions i les normes de vida de la gent. També és veritat, perdó, ja acabo, que, Sí. que des d'una visió... Anava a dir-te que... No, que des d'una visió global, ja per acabar de tancar, no? En un model i en un sistema capitalista, l'esquerra i la socialdemocràcia té molt més complicat defensar els drets de la classe treballadora que des de la dreta i l'extrema dreta, que és un sistema que ja els és beneficiós. Llavors, jo crec que, com a resum final, crec que els joves cada vegada hem de ser més conscients que formem part d'una classe, que no ho tindrem fàcil i que hem de canviar el sistema perquè els partits des de dins no ho faran. I la dreta i l'extrema dreta encara menys. Però tot i que el capitalisme ens posi davant unes fronteres a nivell de la capacitat que tenim de canviar les coses, jo crec que això no pot servir d'excusa perquè els partits que ens estan governant no facin més del que poden fer. Jo sincerament crec, jo soc fermament anticapitalista, però crec que dins del sistema on vivim socioeconòmic la socialdemocràcia pot fer molt més del que realment està fent. Molt més. Pot generar uns índexs de benestar molt superiors als que està generant. I per mi això no pot servir d'excusa, tot i que estic d'acord amb tu. Sí, molt bé. Doncs s'ha allargat una miqueta el debat, però en general crec que anem prou bé de temps. Ens hem desofegat, Ens hem deixat anar una mica, però la situació és bastant crítica. Jo, realment, encara que no caigui el Sánchez davant de temps, que és possible que aguanti, cal recordar que és que hi ha eleccions generals en un any. Per tant, encara que aguanti, és que tampoc aguantarà gaire més. Però bueno, per tancar el programa, si us sembla bé, podem fer dues preguntes més del meu meravellós Trivial. Si us sembla bé. Anem a fer el ridícul. Trivial del Font. A la Font. Molaria fer una intro aquí. El Trivial del Font. Però tu parlant de tu. La humillada històrica. La teva veu, tu parlant de tu mateix. Molt bé, doncs dues preguntes més, com sempre, opció ABC. La primera, abans hem parlat de quan hi ha la primera presència jueva a Catalunya. La segona pregunta és quin és l'any, no el segle, l'any, en què es registra per primer cop presència, en aquest cas gitana, a Catalunya. Hòstia. Les opcions són 1. 1721, 2. 1301 o 3. 1415. 1721, 1301 o 1415. Jo diria 1301. Jo el 1420. 1400.
Tu què has dit? Tu 1301? Jo 1301, el Marcel l'altre. Quina? 1400... 1415? Sí. La C, vaja. Sí. Doncs molt bé, era la C, efectivament. Mos! És la C. El 1415 es registra per primer cop l'arribada de gitanos a Catalunya. Al segle XVIII, en el cas de que no ho sapiguéssiu, durant el regnat de Ferran VI, fill de, crec que era fill o net, fill de Felip V, va haver un intent de genocidi dels gitanos, la gran redada que es va dir. Hòstia, no ho sabia. A Catalunya Nord, actualment França... A Espanya. Que a Catalunya Nord, actualment França, qui parla català... Els que més parlen català. Els que més parlen català són la comunitat gitana. De Perpinyà. Els gitanos. I després, parlen un dialecte català que té un nom, que ara no em vindrà, ho posarem aquí. Sí, és una versió del... Sí, crec que té un nom, sí, és veritat. El Museu d'Història de Catalunya, no sé si encara està, però feien una exposició temporal sobre la història del poble gitano a Catalunya. Jo la vaig anar a veure i era molt, molt xula. Però Carles III, que va ser l'hereu de Ferran VI, va revertir les polítiques de Ferran VI i els va donar la ciutadania als gitanos, crec, cosa que el tenen com el seu gran referent. Però sí, molt interessant la història del poble gitano en general i el poble gitano a Catalunya en particular. I no només tenen un dialecte, sinó que tenen un vocabulari que hem acabat, o sigui, que s'ha acabat utilitzant. Anava a dir que hem acabat utilitzant la gent no gitano, que s'ha acabat utilitzant en el català formal. Normatiu, sí. Com per exemple xerrar, crec que ve del dialecte. No ho sabia, això. Sí. És molt interessant. Això. Els paios també parlem. Els paios són els que no són gitanos. Com diuen els gitanos, els que no són gitanos. Bueno, en fi, molt interessant tot aquest tema. I la següent i última pregunta. Pere el Gran, Pere II el Gran, sí? Que va envair Sicília. I va envair Sicília, que estava en mans de la dinastia Anjou dels francesos, que tenien el suport del papa. I com a resposta a aquesta invasió, el papa va excomulgar a Pere el Gran el 1283, és a dir, va condemnar a l'infern, una cosa terrible. Bueno. Com va reaccionar Pere el Gran a aquesta excomunió per part del papa? 1. Va demanar perdó al papa, però va mantenir el control de Sicília, és a dir, jo mantinc el control de Sicília, però tot i així intento demanar perdó. 2. Va demanar perdó i va cedir Sicília. O 3. Va ser un gigachat i va dir, excomulga'm això, i es va quedar tan ample. Va ser un gigachat. De fet, jo crec que va demanar perdó. En el llibre de la nostra escola no es deia Pere el Gran, es deia Pere el gigachat, per exemple. Jo no ho sé, però crec que va demanar perdó, però es va mantenir. O sigui, una vegada ja conquereix a Sicília, tires enrere. La C va ser un gigachat i va dir per aquí. Si t'ho he dit, que en el nostre llibre posava Pere el gigachat. Sí. No ho deia per dir. Pere el gigachat. I molt bé. Molt bé. Doncs... I relacionat amb el papa no va passar una altra cosa anys enrere a Catalunya? La croada dels càtars a Occitània. Això va ser amb el primer Pere el catòlic, que va... No, jo em preferia una altra cosa. Pere Aragonès va anar a veure el papa. Sí. Però no era que no era que... No, tio, el papa va tenir un paper molt important, o un expapa, no sé, alguna així, a la tria de Martí l'Humà. No era una cosa així? No va haver un moment que hi havia 3 papes, el d'Avinyó... El cisma d'Occident, sí. Sí, el papa Luna. Pues un dels que va perdre va ser favorable a que no guanyés un català al tro de la corona d'Aragó i que passés a ser el Trastàmara. El papa Luna, que estava allà a Penyíscola... Papa Luna, mític! A Penyíscola hi ha un... Estava allà i feia servir el tema de Benet XIII, i fins i tot quan es va resoldre el cisma d'Occident i van elegir tot un papa i va seguir, no, jo soc ningú li feia cas, estava allà a Penyíscola dient, jo soc el papa. I aquí ve l'expressió en sus treces, no sé si ens parlat, l'expressió en castellà de mantenir-se en sus trece, que vol dir com ser molt tossut, doncs ve d'aquí, ve que deia Benet XIII, i es va mantenir en sus treces, aquí on ve l'expressió. És curiós. És un tio molt intel·lectual, Font. Mira el papa Luna. No sé si crec que va intervenir el papa Luna. Si va intervenir no me'n recordo com exactament. A la votació de Martí I l'Humà, i això va fer que no guanyés... O sigui, quan mor Martí I l'Humà i hi ha el compromís de Casp i elegeixen a Ferran I d'Antequera, aquí va haver-hi la rebel·lió de Jaume d'Urgell. Exacte. I si deixeu això per un debat a la cafeteria. No, però ja ell va tenir un paper important en la tria de Ferran d'Antequera i que no guanyés el Jaume d'Urgell, que era el que
per dinastia catalana li Clar. tocava. Em sona que va intervenir d'alguna forma. O sigui, va no sé ser com, el que però va sí, fer em sona. que passéssim a tenir una família castellana i no una família catalana Sí. darrere. Molt bé, doncs després d'un programa molt emocionant, en què hem parlat de tot, de Donald Trump, de Salvador Illa, de Ferran Dental, Papaluna... Papadopoulos... De tot hem parlat. Un programa molt ple de la calor. Espereu que faci menys calor, tot i que tot sembla que no, que anirem cap a més, però bueno. Repeu-vos. Doncs dit això, ens veiem en el proper programa. Esperem que sigui El proper programa. Estem tirant Esperem molt. que Espanya ja s'hagi eliminat del Mundial. No? Sí. A veure com va. I que tots els del Barça descansin i no se'ns lesionin per la temporada que ve, que hem de guanyar la Champions. Jo crec que els jugadors del Madrid, que a la selecció jugaran molt bé tots. Doncs això, ens veiem fins de propera i visca Catalunya. I puta Espanya. I visca... Ai, nosaltres ja di puta Espanya. Visca Catalunya lliure, va. Visca Catalunya, va, lliure.